ผ้าอนามัยเอาไว้ที่นี่นะครับque ha estat un vespre molt complicat. En aquell moment, quan se va posar a ploure tan fort, nosaltres vàrem venir fins aquí per veure la quantitat de desperfectes que hi havia i a veure si podíem fer qualque cosa per salvar les cadires de la terrassa i gràcies a Déu que efectivament no mos ha fet tant de mal com mos pensàvem. Ja estan bastant avesats que quan a final de setembre, principis d'octubre, aquests episodis de gota freda, allà on les precipitacions són molt intenses durant un temps molt curt, mos trobem ja amb aquesta situació bastant treballades. Pentura no tan fort com avui, però sí que ja estem avesats.